Endavant amb l'arqueologia folclòrica. Amb en Jordi Ventura, que també ens acompanya, Jair, que ho sàpigues, i està molt atent. Bon dia, Jordi. Bon dia a tothom. A veure què ens explicaràs avui. Us porto una bèstia, nois. Ai. Ai. Avui, a folklore català, el burro que s'allarga. és ¿Pero qué te pasa? És la frase que diu molta gent durant els discursos de Fidel Castro, però realment... Però és un nom, que s'allarga... No, és una bèstia, el burro que s'allarga. Ah, molt bé, d'acord. Pensava que no fos un cognom, com Casa Coberta, Casa Llarga... No. On vas amb un animal que tingui cognom? S'allarga tot per parts. Parlem-ne. Va, d'acord. És una bèstia parda del folklore del Pla de l'Estany. Això que us quedi clar. I anem amb la descripció policial. Cos de burro, cara de burro, potes de burro, ulls de dimoni. Vinga. A simple vista pot semblar un burro, Sí. però té el llom retràctil, com un acordió. ¿Qué me hablas? Què dius? Però no serà com aquells gossos salxitxes que duien una molla És com el de tronc? Toy Story, Sí, no? com el de Toy Story, però amb asa. És una barreja del gos de Toy Story i el gat autobús de Mi vecino Totoro. ¡Vaya pasada! I viu a la Font de les Ànimes a Banyoles, evidentment. Molt bé. Atenció, perquè la història és tan insensata que ha de ser real per força. A Banyoles, en plena guerra carlina, uns voluntaris de la població van quedar per anar a pedregar uns cranis. Uns cranis? Sí. Van quedar per anar a pedregar cranis. Era el que es feia en aquella època. Sí, Ara ja... Notícies depriments quasi que no les vull sentir. És que abans no hi havia videojocs, No hi havia petanca. sales recreatives, no hi havia... No. Clar. Doncs tu agafaves i t'anaves a tirar pedres als cranis dels que havien caigut a la guerra. Fins aquí tot normal. És el que es feia els diumenges a Banyoles. Després de tirar pedres als cranis, troben un burro ben peculiar amb el llom allargat. Evidentment, tu què fas quan trobes un burro amb el llom allargat? Home, si són uns tios que van a tirar pedres als cranis, ja m'ho figuro. Que segurament anaven una mica borratxos. Doncs pujar-hi, però estem parlant de que hi havia 13 o 14 persones, va? Imagineu-vos, 13 o 14 borratxos venen de pedregar cranis, es troben un burro i diuen a pujar. Clar, cada un qui puja diu, va, que encara hi cap una altra persona. Com quan ets petit i vas amb moto, saps? Sí. Total, que hi pugen 13 persones dalt del burro. Molt bé, una bona mida. Una bona mida, i tinguent en compte que no té columna vertebral el burro que s'allarga, doncs fa com una U al burro i el tio que va al mig doncs toca amb els peus a terra. Val? ¿Se está quedando conmigo? No, tot això és veritat, és folklore. Total, hi pugen aquests 13 i el burro doncs comença a tirar milles. Cada cop més de pressa. Ep. Després de que va caure una bona estona, escolten... Atenció, és que la història ho diu molt clarament. Escolten soroll de tropa que ve de Girona. Per situar-nos. Molt bé. I a l'últim, el 13è tio que No va fan darrere... el mateix soroll, eh? No. Una cosa és que vingui de Girona, l'altra de música l'Albera. hardcore. Exacte. El tio sent com una mica de música farco i el 13, el que va darrere, que no veu res, no sap què està passant, perquè recordem que aquest burro ja va a 200 per hora, Ràpid, va accelerar. pensant que és un atac carlí, el folklore ens diu que pronuncia una exclamació divina que fa desaparèixer el burro de manera automàtica. Us podeu imaginar quina exclamació divina vinguent d'un tio de Banyoles. Una blasfèmia que, si repeteixeu per la ràdio, rebenta ara mateix, Sí, no? si no, ens n'anem tots al carrer. Total, que el burro desapareix de cop quan anaven a 300 per hora i els paios moren a causa de fregament contra el terra. Clar, Es repel·len. es repel·len. Imagina't, el que anava amb els peus que ja li tocaven a terra, Sí. Pedro Picapiedra, style, aquell ja, a partir del minut 2 ja no tenia genolls. Una notícia molt bona. Com a totes les històries, 12 cadàvers, però queda un de viu i mutilat per explicar als nens que vagin en compte amb el burro que s'allarga. Ja sabeu, si pugeu al burro que s'allarga, blasfemeu i desapareix. És així de fàcil.